síndria era poma dos talls de meló. M'aporten vitamines, faig salut i em sento bé. Amb les mans les mandarines, per la taronja que l'unga li ve. Les fruites, que bones són, i si alguna no m'agrada prou, em menjo moltes vegades, fins que trobo el seu bon sabor. Les fruites, que bones són, i si alguna no m'agrada prou, em menjo moltes vegades, fins que trobo el seu bon sabor. Em menjo 5 al dia, per tenir bona salut, mongeta, bleda, espinacs, coliflor. Millor de temporada, les compro al mercat. Els faig una rentada, són de la terra origen concat. Verdures, que bona sou, i si alguna no m'agrada prou, em menjo moltes vegades fins que trobo el seu bon sabor. Diplodocus, com esteu, tiranosaurus? Tot bé, tacosaurus? Amb ganes de descobrir el repte d'avui? Sí! Dinos, are you ready for the task? Yeah, that's great. Then repeat with me. Ready, steady, go! Ai, hola, tiranosaurus. Aquí m'heu agafat fent una miqueta d'exercici. Com que perquè fas exercici? Doncs molt fàcil, perquè el nostre organisme funcioni correctament, no només hem de menjar saludable i ens hem d'hidratar bé, també ens hem de moure una mica. Voleu saber per què és tan important fer exercici i fer esport? Sí? Doncs mireu aquests dos vídeos que us he preparat i veureu el per què. Quan els acabeu de veure, si algú vol, em podeu enviar vídeos curtets amb exercicis per poder fer jo aquí a casa meva. Mireu, estava practicant una miqueta d'esport i m'he quedat sense idees. Si algú vol enviar-me algun exercici dels que feu amb el José o alguns que feu a casa amb els papas, doncs estaré molt contenta de poder-los practicar. Us animeu, tiranosaurus? Sí? Doncs espero els vostres vídeos.